Hola, molt bona tarda. Avui sí, les 6 en punt. La setmana passada vam començar molt tard, amb molts problemes tècnics, vam haver de recomençar, però avui comencem a les 6 en punt. Això és el Joc de Cardedeu Confinats Edition i és la 11a edició i tornem a ser aquí. Hi havia alguns dubtes si tornaríem o no, però sí, vam decidir que sí, que encara valia la pena tornar-hi. Avui veurem si som 10, 15, 20, 30 o serem més de 100, com sempre, perquè entenem que avui fa un dia fantàstic com per sortir a passejar. Avui m'acompanyen, com de costum, el Xavier Navarro. Xavier, bona tarda. Hola, bona tarda a tothom i una partida més. Aquí estem, efectivament. Josep Anton Serrano, bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda, Cardedeu. Bona tarda, Anna. Bé, no m'enrotllo. El que volia dir... Jo crec que serem avui, com que fa tan bona tarda, les terrasses estan obertes, que serem uns 70. No sé què. Quants dius, tu, Anna? Molt bona, gent. Jo he de dir que quan acabi això també seré de les que anirà a ocupar alguna terrassa que quedi lliure. Però, bueno, ja que dius 70, a veure com anem ara, 35 més o menys. Ara vaig ser una mica més optimista, va, 80. Per dir alguna cosa. Deixa els teus 80 i pujo a 90. Vinga. Això ho he fet jo primer, Xavi. Ara has de pujar 100. Vull que guanyeu, eh? Vull que guanyeu vosaltres, eh? Jo perdre, eh? Era per no semblar la pessimista del grup, eh? També t'ho he dit. Molt bé, molt bé. Doncs avui tenim 25 preguntes més per fer-vos amb aquest game pin que veieu en pantalla, el 510-0808. I, com sempre recordeu, 25 preguntes, 1.000 punts, algunes amb puntuació especial, ja ho anirem recordant. I recordem també que tenim premis pels primers classificats, pel nostre pòdium. Josep Anton, recorda'ns els premis que tenim, sisplau. Doncs mira, qui quedi en tercera posició s'emportarà un pack de cerveses Sant Jordi. En segon lloc s'emportarà dos menús per emportar del Tarambana i el primer premi s'emportarà un joc de Cardedeu, doncs, que l'autor el tenim aquí, que és en Xavi. Efectivament. Xavi, si algú no aconsegueix guanyar i vol el joc, com ho pot fer per comprar-lo? Mira, passant per Uedrac, que de dimecres a divendres està obert segur i la resta a vegades sí i a vegades no. I aquest és el que... Per cert, avui tenim no un, sinó dos jocs per regalar, Xavier. Sí, senyor. Perquè el que va quedar a jugar la setmana passada, el Urgell, com que ja ha guanyat tantes vegades, ha dit que cedeix el seu joc en el que quedi número 31. O sigui, avui no és dels que estan al pòdium, sinó el que tingui 31, que és el negoci que té la família, doncs aquest s'emportarà el joc de Cardedeu. Per tant, avui tenim un joc pel que quedi primer, un àpat per dues persones del Tarambana pel que quedi segon, un pack de cervesa Sant Jordi pel que quedi tercer i un altre joc de Cardedeu per qui quedi en posició número 31, que això ho comprovarem també al final del joc. Per tant, molt bé, eh? Avui una altra novetat. José, eh? Perdona, deies, eh? Que estem a punt d'arribar a la xifra d'en Josep Anton. Sí, estem a punt d'arribar als 70... I sembla que costarà una mica. Haig de dir que d'aquests 66 que es veuen en pantalla ara, jo sóc un d'ells, perquè avui... Mira, oita, sí. 67, perquè avui jo no sé cap pregunta i, si m'ho permeteu, jugaré. I llavors us podré dir, ai, aquesta que difícil, ai, aquesta que no sé què, si us sembla bé. Avui estaràs a l'altra banda, però també en aquesta banda, comentant una mica les teves evolucions en el joc. En refieu-vos en de mi, que realment no sé cap pregunta, eh? No sé què. Quina ha estat la teva millor marca quan jugaves i no estaves aquí, te recordes? La teva millor posició? Sí, el número d'un bar mític de Cardedeu. L'11. Home. O sigui, la teva millor posició va ser 11. Déu-n'hi-do. Aviam si ho podràs superar avui o no. No, jo crec que no. Que quedaré 32, 33, saps? No queda a prop del 31. Home. Exacte. Segur que no és el 31. O menys, per sota. Bé, doncs sí, sembla que el Josep Anton s'està, de moment, afiançant com a guanyador de la porra del número de jugadors que hi haurà avui, perquè estem
en aquesta xifra de 70 tota l'estona, si bé és cert que és d'hora, perquè avui hem començat molt puntuals, i per tant tornarem encara dos o tres minuts més, perquè hi ha gent que em diu, escolta, és que arribo una mica just, i a vegades me'n recordo i són les 6 i 10, i dic, ah, no passa res, podeu participar mentre dura el joc, perquè aquest game pin, el 510-0808, serà vàlid durant tota l'estona, per tant us podeu incorporar fins i tot encara que hi haguem començat. Així que no hi ha problema. Bé, avui no tenim el... Twitch, això ho hem dit també, Àlex, perdó. Ah, record, bon record, sí, sí, sí. Si algun amic que no veu Telecardedeu... Important, eh? Twitch, aquesta plataforma de directes, twitch.tv/RTVCardedeu. Twitch amb B-doble i TCH al final, twitch.tv/RTVCardedeu. Allà podeu seguir un directe. Hi ha potser un segonet o dos de retard, per tant... Tindreu aquí un petit inconvenient a l'hora de puntuar, perquè anireu un palet de retard, potser, però sol ser bastant, bastant fiable, així que no hi haurà gaire problema. Però haig de dir que una persona que juga a través del Twitch, que juga des de Torredembarra, va quedar segon. Ah, doncs... Un cardedeuenc que viu exiliat a Torredembarra, en Pau, va quedar segon i va jugar a través del Twitch. Vull dir que que també hi és avui, perquè si no... També hi és avui, perquè si no recordo malament... Sí, acabo de veure un nick que era el que va fer servir aquella vegada, molt poètic, que es diu Escrot. Fort Escrot. Suposo que... Exacte, deu ser pel cotxe, sí. Llavors, sembla que avui també hi és. Doncs sí, no ens acabem de moure d'aquests 70, eh? Així que, bueno, començarem aviat, perquè sembla que ja estem avui tots els que hem d'estar. Us hem de dir, abans que surti un altre cop el dubte, que... tenim previst fer algun altre joc de Cardedeu, potser no de manera setmanal, però sí que és possible que diumenge que ve també en tinguem, perquè diumenge que ve, atenció, és 7 de juny. 7 de juny de 2020. Això vol dir que Ràdio Televisió Cardedeu farà 40 anys d'aquella primera emissió a l'Esbarjo, de la qual ja hem parlat aquí al joc de Cardedeu també. Per cert, que he vist algun usuari que s'ha posat feliços 40 RTVC, així que moltes gràcies per les felicitacions. Diumenge que ve farem una programació especial a Ràdio Televisió Cardedeu per celebrar aquests 40 anys, així que estigueu atents. I segurament farem també algun cameo, diguéssim, del joc de Cardedeu en aquesta programació especial de la tele per celebrar aquests 40 anys. També aprofito per dir-vos que una mica per celebrar tot plegat aquests 40 anys, el dia abans, dissabte, celebrarem un petit aniversari, que és que farà un any que es va estrenar el musical Across the Universe a Cardedeu i que, per tant, farem, diguem-ne, l'estrena televisiva de l'espectacle aquest dissabte vinent. Així que estigueu atents a Twitter i als nostres canals de comunicació, Instagram, Facebook, etc., per estar al cas d'aquesta programació especial el diumenge de Tele Cardedeu i d'aquesta emissió del musical Across the Universe Project que vam fer just fa un any, just farà un any el dissabte que ve. Així que dissabte musical, diumenge programació especial de 40 anys a la tele. Molt bé, sembla que estem aquí clavats als 70, així que comencem amb aquesta 11a edició del joc de Cardedeu Confinats Edition. Prepareu els vostres teclats, que ens hi posem. Vinga, som-hi! Joc de Cardedeu, Confinats Edition, edició número 11. Primera pregunta del joc de Cardedeu d'avui. Atenció, on neix la Riera de Vallfornès? On neix la Riera de Vallfornès? A Vallfornès, a Cànoves, a Vallfigueres o al Pla de la Calma? Ni idea. Josep Anton, que avui està participant. Ben triades, eh? Doncs, la primera resposta, doncs, a Vallfornès. Justament, la Riera de Vallfornès neix a Vallfornès. Era així de simple i només 9 persones de les 70 ho han encertat. Jo he sigut del gruix, jo he sigut del Pla de la Calma. És com, saps? El Pla de la Calma ha fet mal, eh? Ha fet mal. Doncs mira, tenim Robert CF, que és el primer líder d'avui, amb 895 punts i feliços 40 RTVC. Gràcies. Segona posició, 878. Billy Ocean, Xafa Carros, Viladesau, Tim, que també el vam tenir per aquí en les primeres posicions la setmana passada. Per tant, de moment no hi ha cap dels superhabituals.
Per cert, deixa'm dir una cosa, perquè ara segur que començarà la gent, a vegades m'escriu whatsapps de no, això, oi, l'he enfretat, aquest sóc jo, aquest nick. Aquest és el meu telèfon d'avui. Un telèfon de fa uns quants anys, perquè el meu ha mort. No tinc whatsapp. No m'envieu whatsapps avui per comentar la jugada, em sap greu. Val? Perquè després no sé quan els veuré. Simplement un detall sense importància. Molt bé, doncs continuem amb la pregunta número 2. Atenció. Quin edifici públic es troba a la Torre Graners Espinac? Graners Espinac. Vila Paquita, l'edifici de serveis socials, el casal de la gent gran o el centre de dia? La Torre Graners Espinac. Què tal? Com ha anat aquesta, Josep? Crec que aquesta la sé. Sí? Casal de la gent gran, has votat? Crec que aquesta la sé, sí. Home, aquí l'hem demanat, sí, sí. Sí? Molt bé, molt bé. Perquè la majoria ho han tardat, Casal de la gent gran. I ho lligo amb els 40 anys de la tele. Jo vaig anar de molt jovenet a Tele Cardedeu i en aquella època, quan jo vaig anar, l'edifici on estava Tele Cardedeu era la Torre Graners Espinac. I això no s'oblida, portes al cor, saps què vull dir? Doncs justament aquest usuari que ens felicita pels 40 anys és el que va primer ara mateix. Feliços 40 RTBC, 1.851 punts. I Vila de Sau Team en segon lloc i Sergei Rac en tercera posició. Molt bé, doncs continuem. I ja us hem dit que el tercer premi d'avui és un pack de cerveses. Doncs la tercera pregunta justament va de cerveses. Com es diu la primera cervesa que va vendre la cerveseria Sant Jordi? Arrels, alè de drac, alè d'hivern o brisa d'estiu? La primera cervesa que va vendre Sant Jordi. La cerveseria Sant Jordi. Doncs ja s'acaba el temps. I la resposta correcta és Arrels, efectivament. La majoria ho ha encertat. Com us agrada la cervesa, lladres? I això significa que tenim el líder, Vila de Sau Team. Vila de Sau, que és en Guiu, i que no li agrada gens la cervesa al Guiu, eh? Àlex, sí. Si aprofito, ja que és, Sant Jordi ens cedeix el pack de cerveses, us recordo els horaris, perquè són, com que són estranys en època de confinament, no només la cerveria Sant Jordi, sinó la majoria de bars de Cardedeu i restaurants. Obren els dijous des de les 6 de la tarda a les 11 de la nit, el divendres des de les 6 a les 12, el dissabte més hores, des de les 12 del migdia a les 12 de la nit, i els diumenges des de les 12 fins a les 11. Vull dir que avui, després del joc, si teniu ganes de fer una cerveseta, doncs podreu anar allà. Una cervesa que ja tenen uns anyets, Anna. Exacte. Si hi aneu, podeu demanar 6 tipus de cervesa de la Sant Jordi. La primera que veiem a la resposta és Arrels, que va néixer al Sant Jordi del 2014, i aquell mateix any van sortir les dues següents, que és l'Alè de Drac, que va aparèixer a Sant Isidre, i l'Alè d'Hivern, que va ser per Nadal. Llavors, les tres que completen tota la col·lecció és la Brisa d'Estiu, la Cuca i la Carbonera. I la cervesa de Sant Jordi, també, com sabeu, a vegades fa com cerveses esporàdiques, allò per ocasions especials, com per exemple per la Festa Major vinculada al Polvorí, o també per al Cardo Terror van fer una cervesa especial. I pels trabucaires, que era fumada. I pels trabucaires. En honor al fum del trabuc. Jo d'aquestes trabucaires encara en conservo una a la nevera per un dia especial. És històrica ja, això. De fet. Molt bé, doncs anem per la pregunta número 4 d'aquesta tarda. Com es diu l'Associació d'Artistes Performatius de Catalunya amb seu a Cardedeu? Artistes Ostres. Performatius de Catalunya. Perform Arts, AAPCC, As d'Arts o Performadeu? Com es diu aquesta Associació d'Artistes Performatius de Catalunya amb seu a Cardedeu? Em sap greu dir-ho, però és la primera notícia que tinc. Segurament no, segurament els has vist pel carrer en alguna ocasió, prop de Festa Major, acostumen a fer espectacles a la plaça de l'Església. I es diuen As d'Arts. Segur que molts els heu vist. Una tela quadrada estesa a terra que conviden a la gent a entrar. Ja està. Ja sé què és. Crec que havien de fer un festival, però amb el virus em sembla que està penjant. Cap a final. Vam fer una pregunta al respecte, doncs mira, i no l'hem endevinat. Molt bé, anem a veure la classificació. No hi ha canvi de líder. Segueix el Vila de Sau Team en primera posició. I atenció, el Senglar, que torna al podi després d'haver guanyat la setmana passada.
Ignasi i Mini Gingy, que també són uns clàssics del podi. Per tant, comença a haver-hi aquí els clàssicos de los clàssicos. A veure si el Guiu i companyia aguantarà aquí la primera posició. Molt bé, atenció, perquè ara ve una pregunta difícil. Una pregunta difícil, i és la pregunta del públic que ens va arribar, doncs, d'algú que li agraden molt els ocells i que ens feia la següent pregunta. Atenció! Quin d'aquests rapinyaires nocturns no cria el terme municipal de Cardedeu? El xot, el duc, el mussol banyut o el gamarús? Quin d'aquests rapinyaires nocturns no cria el terme municipal de Cardedeu? Ara aquí jo m'acolliria la resposta que he dit al principi en Josep Anton. Ni idea! És molt difícil aquesta, eh? Podríem posar una P al mig, però... La majoria l'heu encertat, molt bé. És el duc. El duc és l'únic que no cria. Vèiem les fotos d'aquests rapinyaires, tots bastant semblants, però cadascun amb la seva particularitat. I el duc, efectivament, el que no cria a Cardedeu. Veurem, doncs, si això ha provocat canvis. Doncs sí, Sergi Rac s'ha posat en primera posició, Sanglar segon, i Viladesau ha caigut a la tercera posició. Abba quart i Ferraret cinquè. Molt bé, doncs a veure com continua la qüestió. A la pregunta número 6, on us farem calcular una mica. Atenció. Pregunta número 6. Si travessem Cardedeu de nord a sud en línia recta, quants quilòmetres farem? Amb aquesta fletxa que va de dalt a baix, quants quilòmetres té Cardedeu de dalt a baix? 2,4, 3,8, 4,9 o 6,3? Esteu aquí pensant i calculant, imaginant. I la resposta correcta... Mira, ara molt repartit ha quedat això, eh? 6,3. Com ha anat aquesta, Josep Anton? Fatal. He pensat 6,3 i he dit, va, em sembla que és massa. Va, li ficarem 4,9 i no, fatal. I a més, vaig fatal. He anat a 11 i ara ja vaig a la plaça 44. 44 de 70 i escaig, eh? Fatal. Vaja, vaja, vaja. Atenció, una altra pregunta una mica particular i de la qual sé la resposta perquè he muntat el Kahoot, però no sé el perquè de la resposta. Això només ho sap, bueno, espero que ho sabrà alguna persona més, però dels que estem aquí crec que només ho sap el Xavier Navarro i de seguida ens ho explicarà. Atenció, pregunta número 7. Perdó, m'havia oblidat de la classificació. Mierder ha pujat a la segona, Mini Gingy, tercera posició. Per tant... Doncs petit canvi i esperem a veure què passa amb aquesta pregunta que us deia, pregunta número 7, que diu així. A quina pel·lícula de Tom Hanks hi ha relació amb Cardedeu? Forrest Gump, La Terminal, Apolo 13 o Nàufrago? O Nàufrag, vaja. Hi ha relació amb Cardedeu? No sé quina és aquesta relació, ens ho explicarà el Xavier Navarro, però és una d'aquestes quatre pel·lícules. Estic molt intrigat, tinc ganes que contesteu ràpid. Perquè vull saber... Jo he posat una per una teoria... Una teoria. Quina és la teoria? Mira, la terminal... Potser sentim abans la teoria, no? Aviam, la teoria, Josep Anton. La teoria, dic, una illa per allà al Carib i, saps, allò a prop d'aquell hotel que es diu Cardedeu, que està, no sé si, El Salvador o Honduras, saps? Aquesta ha sigut la meva relació. I fatal. No, no, no. La pregunta aquesta l'ha suggerit a un cinèfil... El que li agrada moltíssim al Tom Hanks, que és en Jordi Perich. Resulta que en la pel·lícula de la Terminal hi ha un individu que està perdut entre finestretes i finestretes. Si ha de passar dies, no li arreglen el bitllet per marxar. O sigui, no hi ha manera que surti. I resulta que en una de les preses que es fan es veu com ell obre la bitlletera i ensenya el bitllet. I la bitlletera està emesa per Viajes Tejedor. No, cosa molt curiosa. Hòstia. És una curiositat. Viajes Tejedor surt de la pel·lícula El Terminal? Sí, senyor. Que fort. I ostres. Entenem que Viajes Tejedor s'entén que va néixer a Cardedeu, no? Sí. Sí, sí. No és perquè tinguem una oficina al centre, no? És perquè va néixer aquí, eh? Exacte. No, no, i segueix entenent l'oficina, eh? Crec que dono aquesta informació que és verídica, no? Que va néixer a Cardedeu, Viajes Tejedor... Sí. Viatges de Cardedeu.
Ostres, caram. Molt bona, això no ho sabia. Molt bé, Jordi Perich. Segur que el Jordi Perich, que és àlies Senglar, efectivament s'ha posat en tercera posició perquè ell sí que la sabia. Així que recupera posicions, Sergei, Mierder, Senglar, Viladesau, Timi, Mini Gingy. Molt bé, molt bé, molt interessant aquesta pregunta. Vinga, la pregunta número 8 és una mica endogàmica, eh? Atenció, és una pregunta múltiple, això vol dir que hi ha una resposta correcta o més. Una o més. I dic que és endogàmica perquè parla justament del joc de Cardedeu Confinats Edition. I diu així. Atenció. Una o més respostes correctes. Quins d'aquests col·laboradors van participar a la primera edició del joc de Cardedeu Confinats Edition? Un o més. Xavier Navarro, Josep Anton Serrano, Joan Masferrer, Núria Aymerich. Un o més. Qui hi havia en aquest primer joc de Cardedeu Confinats Edition ara fa ja 11 setmanes? O 10 setmanes, vaja. A veure, aquí els fidels del concurs, si esteu al cas. Fa cosa això de veure el teu nom en pantalla, eh? Per això no m'he posat el meu, que jo sí que hi era. Doncs només hi havia la Núria Aymerich aquell primer dia. No hi havia ni el Xavier Navarro, ni el Josep Anton, ni el Joan Masferrer. Només la Núria Aymerich, per tant, només haureu puntuat els que hagueu votat únicament la Núria Aymerich. Els que hagueu fallat, no heu sumat cap punt. I com que molts veig que heu posat Xavier Navarro, perquè és un veterà ja del concurs, porta des del segon dia, però no des del primer, oi, Xavier? Sí, el primer, vull dir, a mi em feia un cert pal sortir i la Núria s'hi va. Però mira, ara ja t'hi has anat acostumant. Doncs no sé si hi haurà hagut gaires canvis, perquè doncs mira, sí, sembla que algú l'ha encertat, Xafacarros, Mini Gingy, que són fidels del programa des del primer dia, doncs s'ha notat això i els hi ha donat aquí uns punts extras. Molt bé, doncs continuem amb la pregunta número 9, que diu així. L'any 2005, una top model va visitar Cardedeu. Qui era? Judit Mascó, Cindy Crawford, Naomi Campbell o Claudia Schiffer? Aquesta me la sé. Aquesta és fàcil, no? Sí, jo crec que sí, tothom sap a quina casa, perquè va anar a una casa, perdó. Si tu, callao. Bueno. Tu, ja no pots dir res més fins aquí una estona. Castigat. Doncs sí, era Claudia Schiffer, no era Judit Mascó, sinó Claudia Schiffer. Era la resposta correcta, que efectivament doncs, va venir aquí i a fer-se unes fotos pel catàleg de Mango de la tardor-hivern 2005. Aquesta és una d'aquestes fotos que es va fer. I ara veurem també un fragment de vídeo d'una notícia que em va fer Tele Cardedeu aleshores, doncs perquè veieu que efectivament Claudia Schiffer va ser aquí a Cardedeu. Alemanya serà la nova imatge de la campanya de tardor de Mango. I el lloc escollit per fer el catàleg de fotografies ha estat la casa del nostre poble, Villa Narcisa, que és propietat d'un important treballador de la firma de moda i que a més resideix al nostre poble. Molt bé. El vídeo no s'ha parat quan s'havia de parar, així que si heu estat atents, serà molt fàcil que contesteu a la següent pregunta. Ràpidament, com es diu la casa on es van fer les fotos de la Claudia Schiffer? Casa Mat, Torre Montserrat, Villa Narcisa, Villa Rei Jaume. Ara us he posat fàcil. El vídeo s'havia de parar i no s'ha parat. I si heu escoltat... Sembla que la gent ha contestat bastant ràpid, aquesta. Josep Anton, també, la saps? Sí. Fàcil, eh? He trigat molt perquè tenia el mòbil apagat. Un desastre. Fatal. Tot mal. Bueno, però suposo que hi ha molta gent, això. Els que no són professionals, sí. Et despistes, la pantalla es torna negra, no sé què, en fi. Doncs mira, el Senglar no l'ha encertat i ha perdut aquesta primera posició, que ara ocupa amb aquest usuari, amb aquest nom tan maco que es diu Mierder, 7.755 punts, seguit de Mini Gingy i Xafacarros. Gingy que torna aquí a apretar fort, eh? Doncs sí, Claudia Schiffer va estar aquí a Cardedeu, a Villa Narcisa, fent-se aquesta sessió de fotos. Molt bé, anem a fer una mica d'història, companys i companyes, a la pregunta número 11, que diu: quines eren les dues festes grans als anys 60 del segle XX?
la Festa Major i la Fira de Sant Isidre, la Festa Major i la de la Germandat de la Santa Espina, la Festa Major i Corpus o la Festa Major i Sant Hilari. Quines eren les dues festes grans de Cardedeu als anys 1960? Doncs era la Festa Major i la de la Germandat de la Santa Espina. Oh, he dubtat i he posat la Corpus. Una altra pregunta del joc de taula, Xavier, aquesta, eh? Quin desastre. Sí, sí. Aquesta tenia molta trampa. Sí, era dificileta i, de fet, només sembla que l'ha encertat poqueta gent i no hi ha hagut gaires canvis. Anna Torroja, que també és un altre clàssic del joc, es posa en cinquena posició, l'únic canvi que hi ha hagut a dalt. No, i a dalt, el Xafacarros, que sempre ho intenta, aviam si aquesta vegada aconsegueix. Sí, sí, sí. Està... Sant Glau ja ho va aconseguir la setmana passada i sembla que torna a estar aquí a 1.000 puntets escassos de la primera posició. Per tant, déu-n'hi-do també. I Mini Gingy, que ja és un clàssic. Molt bé, doncs ara seguim fent història. Fem un salt en el temps. Saltem... No, perdó, bueno, sí, un salt en el temps, però anem una mica més enrere. Si ara parlàvem dels anys 60, us preguntem, atenció, qui hi havia a l'alcaldia el primer dia del segle XX? Cristina Viader, Pau Gesa, Ignasi Canut o Joan Alsina? Era l'alcalde o alcaldessa el primer dia del segle XX? I si heu estat atents al que us he comentat a la introducció de la pregunta, no hauríeu d'haver votat el que heu votat la majoria, perquè he dit que fem un salt enrere en el temps des del 1980. Primer dia del segle XX. Primer dia del segle XX, no del segle XXI. No, Cristina Viader, no. Encara no havia nascut Cristina Viader el primer dia del segle XX. La resposta correcta l'heu encertat molt poquets. Era Ignasi Canut, així que s'han trencat moltes ratxes els que en tinguéssiu alguna. Jo he apostat per Joan Alsina. Mira. I no ha sigut el cas, eh? A mínim... Però sí que he estat temptat de dir Cristina Viader, clar, dic, no? Sí, clar, clar. Mini Gingy sí que l'ha encertat, Feliços 40 RTBC també, per tant, es col·loca en primera posició una altra vegada. Veurem què passa, encara queda molt de joc, la meitat, concretament. Però anem a fer una altra pregunteta d'història. Ara sí que ja anem més endavant. No ens movem de l'Ajuntament. Hi ha un bloc Ajuntament avui que diu: de quin partit eren els regidors que durant 8 mesos del 1993 no van assistir als plens municipals? Eren regidors del PSC, del PP, de Convergència i Unió o d'Esquerra Republicana de Catalunya? 1993, 8 mesos sense assistir als plens. De quin partit eren? Oh, ja. He pitjat última i... Vale. Última hora t'has recordat, eh? Era Esquerra. Oh, sí, sí, he preguntat PP, però era Esquerra. Sí, era Esquerra. Havia, no sé si havia... era la trampa, la que tothom recorda. Sí, en Rodri o en Quimom, no me'n recordo en quina època era exactament. Doncs aquesta era la resposta correcta. I no hi ha canvis. Els de dalt han encertat, menys el Xafacarros. És l'únic canvi que hi ha. I última pregunta d'aquest bloc de l'Ajuntament, que és una mica més curiosa i que és la més antiga. Atenció. Qui es menja uns edictes de l'Ajuntament l'any 1879? El secretari, per ser uns edictes compromesos, un ruc que estava lligat al costat, les rates perquè van estar massa temps exposats o un veí que se sentia perjudicat. Algú es va menjar uns edictes de l'Ajuntament l'any 1879. Quines anècdotes? D'on les treus aquestes preguntes, Àlex? Aquesta m'ha enviat el Xavier. Ah, molt bé. I la majoria ho ha encertat, que era un ruc que estava allà, lligat allà al costat. Bé, va tenir ganes de menjar-se uns edictes, no sé. Mira. Sí, sí, encara es posava l'anella i els edictes penjats al costat i l'anella per aparcar. Doncs el ruc va dir, tinc gana, què menjo? Això, doncs això. Jo he apostat per les rates. I, Anna, tu saps si el que queda últim té premi?
Jo crec que ara mateix el que podies intentar rascar és el de la posició 31. No sé com et veus. És que ni aquest, o sigui, fatal, eh? Vinga, com diria l'Enric Déu, ànims. Per cert, en Mateu m'ha fet arribar al frame de la pel·lícula La Terminal on surt Viajes Tejedor. Llavors, vaig veure si puc intentar compartir pantalla per ensenyar-vos aquest frame. Fantàstic. A veure, ah, no. Això sí que és documentar-se bé i trobar-ho. Exacte. O pots provar d'enviar-me-la a mi, però com que no me'l pots enviar per WhatsApp, me'l pots enviar per correu. Que no deu sàpiga totes aquestes intimitats. La tens al correu, Àlex. La tinc al correu, fantàstic. Doncs ara miraré de pescar-la i l'ensenyarem mentre continuem amb el joc. Aniré fent allò que faig, que xerro i faig coses a la vegada. Després hi ha alguns problemes i tal, però no passa res. Vinga, continuem mentre busquem aquestes imatges amb la pregunta número 15. A quin barri es construeixen les clavegueres l'any 1967? L'Estalvi, la Granada, el Poble Sec o Can Canyes. Atenció, pista! La foto que veieu és una tapa de claveguera del barri en qüestió. Els que recolgueu les taques del terra, teniu avantatge. Un moment, d'això Quarto Milenio te'n fa un programa, Àlex. Sí, anava a dir, no és un omni. Ho volia dir. Aquí has estat bé, perquè sí, efectivament, sembla que sigui un omni, però no ho és, no ho és, eh? Doncs sí, és a l'Estalvi, on es van posar les clavegueres l'any 1967. I la majoria ho ha encertat, així que enhorabona a los agraciados, eh? O sigui, abans del 67, anava... Com anava? Saps què vull dir o no? Vull dir que estava a la vista, no? Representa? Bueno, no hi havia ni tapes ni clavegueres. D'acord, per això. Aquí és la cosa. Sí. D'acord, d'acord. I, atenció, perquè tinc, efectivament, estic al·lucinant, la imatge de la pel·lícula La Terminal, protagonitzada per Tom Hanks. Atenció, perdoneu, un segon, un moment, i us ensenyaré aquesta imatge perquè és francament espectacular, on, efectivament, podem veure aquest policia on a la mà té aquesta bossa de Viajes Tejedor. Espectacular. Impressionant. Impressionant aquest frame de la pel·lícula. Moltes gràcies al Mateu, que... Mateu... Sí, el que és una passada és que l'hagi aconseguit. Sí, no sé com ho has pogut trobar. És cert que està cap al principi de la pel·lícula i això ajuda, però no sé si pensava estar-se 2 hores buscant la imatge que dona la pel·lícula. El joc de Cardedeu li està semblant apassionant i ha dit, vaig a veure la pel·li. Efectivament. Doncs sí, sí, em sembla increïble que surti això i que el Mateu ho hagi trobat tan ràpidament. Gràcies, Mateu. Vinga, classificació. La policia té la mà posada estratègicament perquè es vegi perfectament el logotip, eh? Sí, sí, sí. Sí. Product placement. No sé si en aquell moment van tenir moltes visites a la web, alguna cosa, els de Viatges Tejedor, i van tenir molta gent d'Estats Units demanant... En aquell moment ni web ni res de res. La pel·lícula és una mica antiga. Sí, sí, sí. Bé, doncs una cosa més que hem après avui sobre Cardedeu. Gràcies a Jordi Peric i, per extensió, Xavier Navarro. Molt bé. Continuem amb... No hi ha grans canvis a la classificació i anem ara per la pregunta número 16, que, atenció, és la pregunta, una de les preguntes obertes de la tarda. Ja ho sabeu, heu d'escriure una paraula, en aquest cas un nom de pila, nom de pila, nom inicial. Per tant, dels que som aquí seria Xavier, seria Anna, seria Josep Anton, seria Àlex, eh? Nom de pila d'un personatge del qual veureu una foto que anirà apareixent, ja ho sabeu. Recordeu, escriure el nom i enviar i clicar enviar, d'acord? Vinga, doncs ja sabeu de què va la pregunta i que diu així, quin és el nom de pila d'aquest personatge? 5 lletres, 5 lletres. I aquí veiem aquesta imatge que es va formant amb aquest somriure que veiem aquí. De qui és aquest somriure? És més, alguns veureu, potser no el coneixereu, potser sí, però ja ara sí que se'l reconeix bastant, una foto de fa alguns anys, no és d'abans d'ahir, però els que el conegueu l'heu de reconèixer fàcilment, tot i que està costant 5 segons, 4 segons, 3 segons, la meitat de la gent només a pràcticament 51, 52 respostes. Anem a veure què és el que heu contestat. Josep, Jordi, Joan, Manel, Martí, Miquel, Ramon... No, Jaume! Jaume era la resposta correcta, només 15 persones. Jaume Sala,
Aquí el tenim en aquesta imatge, Jaume Sala, president de l'agrupació coral Cardedeuenca. És una foto del 2011, que ha passat una mica de temps. Exacte. Doncs d'aquestes 15 persones, només dels de dalt, només en minigins i feliços 40 han encertat. Així que hi ha encara aquesta pugna per la primera posició i queden encara doncs, 7 o 8 preguntes. Per tant, continuem. Anem a cultura popular per la següent pregunta. Número 17. Atenció, resposta múltiple possible. Quines d'aquestes coses porta el gegant Montseny a les mans? Una o més respostes correctes. Un colom, una campana, una poma, un formatge. Recordeu, si em poseu una que no és vàlida, no puntueu. Si contesteu una i n'hi ha més, puntuareu per aquella una. No les heu d'encertar totes per puntuar, però si falleu alguna, no puntueu gens. 10 segons encara. Una o més respostes correctes. Un colom, una campana, una poma, un formatge. Aquí veiem el gegant Montseny acompanyat de Ramon Berenguer i Peronela, els altres gegants de Cardedeu. Doncs la majoria, molt bé, heu encertat que eren un colom i una campana. Molt poquets heu votat una poma i un formatge, aquests no heu puntuat. Molt bé. Pocs canvis. Xafacarros, que torna a la càrrega, encara que està a 6.000 punts del primer, que és Mini Gingy, que tornarà a guanyar, sí, i no ho impedeix Feliços 40 RTBC o Mierder o el mateix Xafacarros. Encara queden unes quantes preguntes. Bé, companys, companyes, com porteu la fase 1? La fase 1, perdó. Bé? Jo, enyorança de la fase 0. Bueno, bé, vull dir, segons què? No, bé. Alguna terrasseta ja haurà caigut, no? Sí. I alhora creuant els dits de que no ens passi res. És la, saps? Per una banda és dir quina alegria de poder sortir i per l'altra dir... Va... Sí, sí, és allò que dius, bueno. Molt poc actiu i que les mides de seguretat que prenem doncs, siguin suficients i no tinguin contagis. I sobretot puguem passar a la fase 2, que és el... entre 50 o 62 persones. Quantes persones podrien anar a veure una pel·lícula a l'Esbarjo a la fase 2? Aviam si esteu al dia de les fases i els números i els aforaments de les sales. Doncs, ei, us ha faltat una mica d'afinar, eh? 50 persones és la resposta correcta perquè a la fase 2, les sales de teatre i cinema poden doncs, oferir els seus serveis, però amb un límit a l'aforament, un límit que és del 30% o de 50 persones màxim. D'acord? Per tant, la resposta correcta era 50 en aquest cas, perquè per aforament, no, del 30%, no ho he dit bé, del 50, crec. Vaja, en qualsevol cas, l'aforament de l'Esbarjo permetria fins a 50 persones. A veure, no hi ha canvis? No hi ha canvis. Com a mínim a dalt. Vinga, anem per la pregunta número 19. Atenció. Diu així. Si parlem de Marc Sant Jaume, parlem d'un compositor, d'un jugador d'handbol, d'un politòleg o d'un historiador. Doncs d'un politòleg, efectivament, la majoria heu encertat aquesta pregunta que us fèiem de Ricard Ginjau... Ricard Ginjau. És que jo sempre, a les meves neurones, sempre han associat aquests dos noms, perquè són com molt així, Ginjaume i Sant Jaume, no? I no ets l'únic, eh? I per això aquí hi havia una mica de trampa i algú ha votat historiador, i no, el Marc és el politòleg. Politòleg que rifen a les universitats perquè ha estat
a la Universitat Autònoma, a la Universitat Oberta, a la Pompeu Fabra. I així com a curiositat dir-vos que aquest confinament, el projecte del Pati Descobert que té des de l'any 2008, ha fet versió de podcast, s'ha transformat en un programa de ràdio i des del 26 d'abril, això també penja en programes sobre divulgació política, allò, anàlisi, i està a Spotify, està a iVoox, a les plataformes habituals. No sé si li donaran més continuïtat o seguiran només publicant a blog una vegada s'acabi tot això, fase 2, 3 o la que sigui, però si voleu saber el que explica en Sant Jaume, que sapigueu que hi ha ara un programa de ràdio. Perfecte, doncs moltes gràcies, Anna. I deixeu-me fer un apunt de la pregunta que he dit abans, que he tingut així una mica de dubte, sobre l'Esbarjo. L'Esbarjo té, si no vaig errat, 157 localitats, per tant, el terç de l'aforament, o el 30% de l'aforament, serien 50 i escaig, però hi havia un topall, que és el de 50 persones, i per això era la resposta correcta, que havia tingut aquest moment de dubte. Molt bé, la majoria ho ha encertat. I el Senglar es col·loca en quarta posició. Sembla que Mini Gingy s'afiança en aquesta primera plaça. Feliços 40 no afluixa, però està ja a 2.000 punts. Per tant, Mini Gingy, que es podria convertir en ultracampió del joc de Cardedeu. Crec que no sé si per tercera vegada, potser. Bé, veurem què passa. Encara queden unes quantes preguntes. Vinga, la següent pregunta, número 20, és la de mirar cap amunt. Ja sabeu, apareixerà una foto que anirà apareixent. Haureu de situar-vos i respondre a la següent pregunta. Si miro amunt, veig això i m'agafa gana, què em queda més a prop? Un supermercat, un restaurant, un kebab o una cafeteria? Veiem aquesta foto. Si veiem això, què és el que em queda més a prop? Si m'agafa gana, quina d'aquestes quatre opcions? Un supermercat, un restaurant, un kebab o una cafeteria? Ja he deixat una mica més de temps. Queden 10 segons ara. Que Josep Anton, t'ubiques? No. Ah, sí. Ah, doncs corre. 2 segons. Temps. Un restaurant era el més proper a aquesta foto que veiem del carrer Girona, que per cert en vam parlar la setmana passada del carrer Girona, i el més proper és el restaurant Tarannà, que està a la cantonada amb la carretera de Dos Rius. Per tant, si mai esteu aquí en aquesta imatge, ara suposo que us ubiqueu. Ara sí, Josep Anton? Sí, quan li he donat ja se m'havia acabat el temps. Al fons la via del tren i aquí aquest carrer. Aquí, això és el que he vist i llavors he dit, però ja se m'havia acabat el temps. Answer streak lost. Oh, tenies una ratxa que s'ha trencat, Yes. Llàstima. Puc dir on vaig? És que igual faig... Digues, en quina posició vas, va. No, m'espero remuntar una mica i quedar una mica més dignament. Molt bé, doncs de moment el que ha passat és que Mini Gingy no l'ha encertat i Feliços 40 sí, per tant, retalla distàncies i es posa doncs a 1.000 i escaig punts de diferència, per tant encara sí, pot haver... Una pregunta. Vinga, pregunta número 21. Atenció, agafeu el bus. Quantes parades té el bus urbà de Cardedeu? 15, 20, 25 o 30? Quantes parades té el bus urbà de Cardedeu, que veiem aquí, en aquesta foto? Tots són números molt saps? Molt rodonets. 15, 20, 25, 30. A la foto en Juan, el conductor, mític. Doncs l'Anna, que sí que l'hauria encertat, perquè veig que agafa bastant el bus. La resposta correcta era 25. Aquesta era la resposta correcta i, de fet, podem veure un momentet el mapa, diguem-ne, de la ruta del bus urbà de Cardedeu, que comença i acaba a l'estació de Rodalies i que fa tota aquesta volta pel poble amb aquestes 25 parades. Així que ja ho sabeu, 25 parades són les que fa el bus urbà de Cardedeu. Vinga, doncs, què ha passat aquí? Doncs que els de dalt no han encertat, cap d'ells. Mira, aquí tenim l'Urgell, se m'ha escapat de dir-ho abans. Ostres. Tindria... Ah, no, en aquest cas no tindria el seu premi perquè és el número 31. Sí. Exacte. Perquè si queda quart no tindrà el premi, ja ho vam fer. Per això ho ha fet, per això ho ha fet. Per si quedava quart. Molt bé, doncs anem ja per les últimes preguntes. I atenció, pregunta número 22 és pels fiesteros. Els fiesteros d'una certa edat. Quina era la mascota de la discoteca New Palace? Al costat del que ara és el teatre. Un borrego, un os, un mamut o un tigre? Quina era la mascota de la discoteca New Palace? Aquesta sí, no, Josep Anton?
Aquesta sí. Et va la festa, eh? Eh. Havies anat tu? La vintage, en fi, d'aquest estil ja m'agraden. Doncs la majoria claparadora sabíeu que era el Mamut, aquesta discoteca New Palace que hi havia al costat del teatre, el que ara és la Sala Sarau. Això és. I que el 70 ho petava, eh? Venia tot gent de tota la comarca. Sí, sí, era... Bueno, igual que el teatre... L'època dels pantalons de campana, del Seat 127, de la pinta de la butxaca del darrere del pantaló... I en plan Travolta, eh? S'omplia de John Travolta ballesans els diumenges a la tarda. John Travolta ballesans, m'encanta. M'encanta la idea. Molt bé, doncs queden només tres preguntes. Mini Gingy, que es pot convertir en la persona, crec que més vegades ha guanyat. Serra Almansa, que porta quatre respostes correctes. No el veiem aquí dalt, però sí que veiem el Senglar, que ha tornat. Urgell. Per tant, Feliços 40 i Mierder, que estan aquí entre els clàssics. Gin Jaume, Urgell, Peric, que va guanyar la setmana passada. Bé, a veure què passarà amb aquests 1.700 punts de diferència, perquè la pregunta número 23 puntua doble. I és aquella de mirar des de dalt, ja ho sabeu. Per tant, som-hi. És una pregunta oberta, a més. Haureu de respondre amb un número, però un número escrit amb número, no lletres, eh? Dígits. I la pregunta és la següent, puntuació doble, recordeu, eh? Quantes oficines bancàries hi ha en aquesta imatge que veurem ara? Un dígit només heu de posar, eh? Del 0 al 9, diguem. Quantes oficines bancàries hi ha en aquesta imatge? Cal situar-se primer, teniu 30 segons, 18, 17 encara. Us he deixat menys temps avui, trobo, no? 10 segons. Sí, us he posat una mica difícil amb el temps, avui, trobo. S'acaba el temps. Alguns que estaran fent una mica així a sort. I suposem que haurem vist una mica... No veig la pregunta. Doncs la resposta correcta només l'han encertat 7 persones i era una. Una única oficina bancària... En aquesta foto, que doncs, concretament és aquí, aquesta oficina bancària, a la plaça Anselm Clavé. És l'única oficina perquè aquesta que hi havia aquí doncs, ja no existeix. Ara és només doncs, l'estanc i la papereria. I a la resta de carrers, per aquí dalt en tenim més, però queda tallada la foto. Per tant, ja no veuríem més aquí també al final de la Diagonal Triballer, però també queda tallat. Per tant, només aquesta... I només 7 persones han encertat. Veurem si dels de dalt han encertat algun, perquè dels 70 només 7. A veure què haurà passat. Doncs no han encertat els de dalt, però sí que s'hi han afegit dues persones, l'Unita i Pluspi. Recordem, avui tenim premi pel primer, el segon, el tercer i el número 31. Josep Anton, on estàs ara? Doncs mira, aquesta l'he endevinat. Molt bé. I he pujat 20 llocs. Toma ja. I no em fa vergonya dir que vaig, imagineu-vos com estic... Que vaig a la posició 44. O sigui, imagina com estava abans. Estaves molt, molt al final, eh? Estaves al pou total. Aquesta l'he endevinat. Mira. Bé, doncs queden només dues preguntes i no canvia res el podi. Veurem amb aquestes dues preguntes què passa. Penúltima pregunta, la de Tele Cardedeu, ja ho sabeu. La setmana que ve farà, com hem dit, 40 anys de la primera emissió de televisió local a tot Espanya, que es va fer a l'Esbarjo, i on va començar el projecte de Ràdio Televisió Cardedeu. Allà es va demanar doncs, la col·laboració de la gent del poble perquè fos una televisió comunitària i que es fessin socis. Recordeu, feu-vos socis per només 18 euros al trimestre i ens ajudareu a fer totes les coses que fem. rtbc.cat, pestanya Festa Soci, i allà poseu les vostres dades. I ja està, tan fàcil com això. Així que us ho agrairem molt si... ens ajudeu a seguir fent la tasca que fem. Doncs bé, ara són 18 euros al trimestre, però la pregunta número 24 diu així. Quina va ser l'aportació econòmica inicial dels primers socis de la tele? En pessetes, esclar. 5.000 pessetes, 10.000 pessetes, 15.000 pessetes o 25.000 pessetes? Quina va ser aquesta primera aportació inicial que es va demanar per tirar endavant el projecte de la tele?
Aquesta és fàcil, no? Ja aquesta me la sabia, però bé, també soc de la tele. Vale, amb els socis de la tele és fàcil que se la sàpiguen. Efectivament, 5.000 pessetes era la resposta correcta. I veurem els de dalt, si hi ha hagut canvis. Doncs mira, el primer i el segon sí que han encertat, que estan encara renyits amb aquests 1.800 punts. Per tant, Mini Gingy, que sembla que es proclamarà campió avui també, a no ser que falli l'última pregunta i Feliços 40 l'encerti. I és Àlex, una pregunta que va al doble. Àlex, puc dir per què eren 5.000 pessetes? Sí, oi tant. Bueno, més que per què eren 5.000 pessetes. El que volia dir és que la gent es podia fer sòcia comprant, com si diguessin, simbòlicament, accions de Telecardedeu a 5.000 pessetes, però només una sola vegada. Perquè ningú fos propietari de la tele i que la tele realment fos de tothom. Llavors, tu si volies donar 10.000 pessetes, no podies. Només podies donar 5.000 perquè no tinguessis, com si diguéssim, més importància que la resta de la gent. Exacte. Una autèntica tele comunitària. S'ha de dir que això no és ben bé així ara en l'actualitat, perquè podeu pagar un mínim de quota de 18 euros, però també podeu pagar més, no passa res, us estimarem igual. Vale? Sí, perquè ara és diferent. En aquella època, per diferenciar-se de qualsevol història de que semblés que és una tele comprada per algú adreçada aquí, el que es volia realment és una tele comunitària que, per sort, així s'ha mantingut. Efectivament, doncs vinga. 40 anys. Déu-n'hi-do. Recordeu, diumenge que ve, programació especial Telecardedeu per celebrar aquests 40 anys. Havíem de fer una superfesta, però com que no la podem fer, farem una programació especial. Va, pregunta número 25 i última d'avui, ja sabeu, la d'ordenar. Noció doble, veurem què passa en el podi. Hi ha encara una pugna per entre la quarta i la tercera posició i entre la segona i la primera. A veure què passa amb aquesta última pregunta. Què diu així? Puntuació doble, recordeu. Ordena els següents carrers de Cardedeu de nord a sud. Rifanyes, Doctor Klein, Barcelona i Cases i Amigó. A veure com va el coneixement de Cardedeu. I a l'esquerra quin hem de posar? A l'esquerra, doncs el que està més al nord. Primer heu de posar el que està més al nord i anar baixant fins al sud. D'esquerra a dreta, seguida de nord a sud. Àlex, tinc informació d'en Gin Jaume, després de cara a veure el rànquing, per com quedaria la distribució del premi. Ah, molt bé. D'acord. Una vegada sapiguem guanyadors, diríem, et dic la informació que m'han donat els Gin Jaume. D'acord, perfecte. Estarem amatents al que ens diguis. Vinga, 20 segons encara, la majoria ja heu contestat. Jo crec que avui l'encertarà, normalment és un 15, un 17, un 18, un 20% de la gent que encerta aquest trencaclosques. Jo confio que avui seran alguns més. Vinga, 8 segons, 7 segons, la majoria, algú encara està acabant de contestar. 3 segons, últimes respostes. I l'ordre correcte, 70% de la gent. Us ho he posat fàcil aquest cop, eh? Us ho he posat ben fàcil, efectivament. Era aquest, Cases i Amigó, a la zona dels Dominics. És el que està més al nord, el carrer Barcelona, que està a l'Estalvi. És el següent, el carrer de sota del carrer Barcelona, que és el carrer Doctor Klein, que tots coneixem, i el carrer Rifanyes, que està al barri del Poble Sec, just a tocar del supermercat. És la vegada que més gent ha encertat aquesta pregunta, això vol dir que no hi haurà grans canvis a la classificació. Anem a veure aquest podi final d'avui. En tercera posició, l'Unita. Finalment ha aconseguit colar-se al podi. Feliços 40 en segona posició. I una vegada més, i crec que ja em vantés, em corregiran si m'equivoco, Mini Gingy, que és, doncs això, supercampió del joc de Cardedeu Confinance Edition. Doncs anota bona. Ens deien per això, diu si guanya el Mini Gingy, que se'l quedi el quart d'avui. I llavors feia la broma, diu, bé, si és l'Urgell, que se'l quedi el cinquè. Doncs anem a comprovar qui ha estat el quart classificat, que ha aparegut per aquí, però la veritat és que se m'ha escapat una mica. A veure si el Kahoot fa aquesta pantalla en blanc, però esperem que de seguida ens ensenyi aquesta classificació, perquè hem de consultar qui ha quedat quart i qui ha quedat també en la posició número 31. Sembla que al Kahoot li costa una mica, però de seguida ho veurem. Josep Anton, com ha anat això al final? 49. He quedat darrere de la meva amiga Marta, ja estic content, perfecte, excel·lent. Molt bé. Marta.
és una bona manera de contentar-se, eh? Però fatal, doncs, eh? 40. Doncs mira, sí, ha sigut l'Urgell al quart. Sí o no? L'Urgell al quart. Per tant, les instruccions diuen que, de Mini Gingy, diuen que en lloc del quart s'emporti el cinquè, que és mierder, que se'm durà aquest joc de Cardedeu, Xavier, del joc de taula, eh? Sí, sí. Queda finalment una mica més repartit. I anem a veure, mira, l'escrot, que en parlàvem abans, número 10, Viladesau ha quedat sisè, Pluspi, setè, Senglar en vuitena posició, Xafacarros, escrot. Anem a veure qui ha quedat amb la posició número 31 ai, que s'emporta també un joc de Cardedeu. A veure, bueno, qui sigui ja ho sabrà. Mira, Guingueta Pompeu, el número 30. I el número 31 ha estat Robert CF, que ha estat, si no m'equivoco, el primer líder d'avui a la primera pregunta. Sí, bona memòria. Doncs mira, quines coses, eh? Ha estat líder a la primera pregunta i s'endú el premi que hauria tingut si hagués estat líder a l'última pregunta, que és aquest joc de Cardedeu, el joc de taula, vaja. Doncs Robert CF, si et pots posar en contacte, ens pots escriure a l'adreça de correu electrònic del concurs, que és concurs@rtbc.cat, per doncs, identificar-te i que puguem doncs, enviar-te o dir-te com has de recollir aquest premi. I l'Unita qui és? L'Unita, doncs el mateix, no sabem qui és, no sé jo, que... Sí, sí. Jo sé qui és, no sé, suposo que puc dir, que és Manolo. Ah, el Manolo Luna. Luna, que és un dels membres del Cardo Terror, de les persones més visibles d'aquest festival i que sempre ha estat jugant al joc, a casa seva, a la família, i finalment sempre estava per allà en alguna ocasió i avui finalment ja té el premi, que és el tercer premi, que és una caixa de cerveses, un pack de cerveses de la Sant Jordi. Efectivament, amb aquí ho veiem, el 56% de les respostes correctes i déu-n'hi-do els Feliços 40, que per cert, no sé qui és Feliços 40, ho sabem això o no? No. No? És en Ricard Sinjaume. Eh? És en Ricard Sinjaume. No fotis. Efectivament. Tenim dos Sinjaumes. L'historiador o el polític. L'historiador o el polític. Perquè no cal dir-ho, però tenim els dos Sinjaumes jugant avui. Mare meva. L'historiador o el politòleg? L'historiador. Un dia haurem de posar el Sinjaume i els Urgell cara a cara. Exacte. I que es barallin en el joc entre ells. Molt bé, doncs aquesta està la classificació d'avui. Premis repartits. I res, moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, Xavier Navarro. Molt bé. Fins a la propera, doncs. Fins a la propera. Ja us mantindrem informats de quan serà. És possible que fem un petit especial diumenge que ve per aquest aniversari de la tele. O sigui que podreu tornar d'alguna manera a jugar. I ja veurem doncs, en quin altre moment ho podrem fer. Esperem que sigui ben aviat. Gràcies, Josep Anton. Abans d'acabar, no sé si era el moment de dir-ho, però m'ha arribat de que no estic... que hi ha gent que pensa que realment la riera de Vallfornès, o sigui, el pantà de Vallfornès o la riera de Vallfornès neix al Pla de la Calma. Haurem d'anar a buscar els... Si és així, jo mateix, jo aquesta l'havia posat al Pla de la Calma, però el joc del Cajut ha dit que no, que era el mateix a Vallfornès. I bueno, el de si no hagués sigut per això, jo l'he guanyat. Vull dir que, en fi, perquè ja m'he vingut a baix, saps què vull dir? No, a priori sembla que és Vallfornès, però hi ha informacions que poden dir que no. Si és així, demanem disculpes. És que, en el fons, si surt... Iniciem el territorial, va, si surt. Hi ha una casa, i la casa aquesta està en el Pla de la Calma, però el Pla de la Calma és molt més extens, i en canvi la concreció de Vallfornès és que allà surt el lloc. És on comença el forat sobre l'aigua. Perfecte. Amb aquesta explicació, escolta't, tu, també està bé que hi hagi una mica de controvèrsia. Josep Anton, potser hi hauries rascat 5 posicions, tampoc no... Molt bé, doncs moltes gràcies a tots, moltes gràcies, Anna, també. Ei, perdó, és que dues persones em pregunten si el cinquè té premi. I no té premi, no. Avui sí, sí, perquè recordem que Mini Gingy s'ha endut el llibre que ja tenia i ha dit que el donaria al quart classificat, amb l'excepció, aquí hi ha una mica de pique, de si era l'Urgell, perquè si era l'Urgell, que ja també té el llibre i també l'ha donat de la setmana passada, el donaria al cinquè classificat. Per tant, avui, excepcionalment, Mierder, que és aquest cinquè classificat, s'emporta el joc de Cardedeu, perdó, el llibre no, el joc de Cardedeu, el joc de taula.
Ja no sabem si és el joc de Cardedeu o a la Pop, això, però... Jo no l'he d'anar a buscar. Doncs que es posi en contacte amb nosaltres i el Xavier doncs, li dirà com recollir el joc, oi, Xavier? Sí, però sabem ara qui és el mierder? Jo no en tinc constància. Fa pinta que el Josep Anton ho sap, ara ens ho dirà, però bueno, ja... No, podem... o sigui, és l'amic d'un amic d'un amic d'un amic, saps? No sé qui és, però l'amic d'un amic d'un amic d'un amic... Amb aquest nivell de cadena... Amb aquest nivell de cadena podria ser Barack Obama. Sí, i tant que el conec, és el Quim Puigdegut, un excel·lent jardiner. Ah, coi! I bateria, etcètera. En Quim, es veu que ara mateix no es pot veure, es veu que no es pot veure, li ha fallat la connexió, etcètera. Doncs sí, té el joc de Cardedeu pel Quim, ja sabem qui és, ja li enviaré un WhatsApp i ja li diré les indicacions que em passi el Xavi Navarro per anar a buscar-lo. Molt bé, doncs així serà. Moltes gràcies a tots. Doncs, diumenge que ve ens retrobem en aquesta programació especial de Telecardeu, on també farem alguna edició especial de l'especial de l'especial del joc de Cardedeu Confinats Edition. Així que fins diumenge que ve. Moltes gràcies a tots. Que vagi molt bé.